El millor moment jo crec que seria el guanyar la Nike Premier Cup a Manchester, que era el Mundial Sub-15. El pitjor, doncs, segurament les eliminacions en Champions de juvenil. La meva virtut és la visió de joc, el veure el passe al millor col·locat, que els meus efectes doncs, és la defensa. Però el Xavi des del primer dia doncs, em va ajudar molt, em va dir fes això, fes l'altre. I res, sobretot em fixo amb ells per la posició. En realitat tots t'ajuden perquè ets nou, però sobretot em quedo amb Xavi. Let her go de Passenger. Bastant difícil, lo bàsic només, però m'agrada molt la pasta i poc més. Home, des de petit porto jugant amb el Dongu, ens entenem molt bé i tenim una química especial. M'agrada molt el tenis, soc molt aficionat, el meu germà juga i sempre que puc doncs vaig a jugar. M'agrada anar al cine, sobretot, algunes pel·lícules. Senyor i senyora Smith, Andrea Pirlo.